per aquest entorn. És evident, com vostè molt bé diu, que la decisió personal que avui ha comunicat públicament Mònica Terribas doncs impactarà en la propera temporada, perquè no hi serà, no ens despertarem cada dia amb ella. Han estat 7 anys al capdavant del programa més important de la ràdio pública. Jo li vull agrair a Mònica Terribas el seu compromís amb el rigor, amb el servei públic i amb la ràdio pública. Crec que és de justícia reconèixer la feina que ha fet durant aquests 7 anys i, a més, crec que és especialment rellevant el que ha fet aquests últims mesos amb la cobertura de la pandèmia. Jo crec que ha excel·lit amb una ràdio que ha donat el millor de si fent servei públic en uns moments en els que l'audiència ho necessitava. Són 7 anys, li volem agrair aquesta dedicació i aquesta estada a Catalunya Ràdio, i nosaltres, com a direcció de l'emissora, el que hem de fer, des d'ahir que ja quan vam tenir coneixement de que faria avui aquest anunci, és treballar en el relleu perquè la marxa de Mònica Terribas, com altres marxes en el passat, i per tant avui és un dia que no és l'únic dia que ha passat que un gran professional de la comunicació canvia d'emissora o canvia de mitjà, doncs la ràdio pública s'ha refet i ha continuat, i de fet ha continuat guanyant audiència, que és el que hem fet en aquests últims anys, gràcies en part als millors resultats que amb menys pressupost havia aconseguit la pròpia Mònica Terribas. Deixi'm dir-li que ella va agafar al Matí de Catalunya Ràdio amb l'entorn d'un centenar de milers menys d'oients dels que deixa avui o dels que va deixar l'anterior EGM, i estic convençut que el talent intern de la casa i la força de la marca i el llegat que ella representa ens ajudarà a trobar un relleu que sigui tan exitós, intentarem que ho sigui més, com el que ella ens deixa avui després de 7 temporades.